Aquesta és la imatge actual de la plaça Catalunya de Caldes de Montbui. I aquesta és la imatge a la dècada dels anys 20, quan era anomenada Font i Boet, amb la Casa dels Mestres a mà dreta. En l'actualitat, contemplar l'ara i l'abans és possible des de la mateixa plaça, gràcies a aquesta fotografia gegant de l'exposició Caldes desapareguda al Museu Termàlia. L'objectiu de treure l'exposició al carrer és perquè, a part de que la gent pugui gaudir de les fotografies i xafardejar com era abans i com és ara, perquè la gent també s'animi a visitar l'exposició i entrar a dintre del museu, que és sensacional. Llavors, com que aquests dies tampoc ens podrem moure de Caldes, doncs què millor que fer turisme a Caldes i anar a passejar pels carrers i acabar anant a veure el museu. Si us hi fixeu en el plafó, just per l'altre cantó d'on estem nosaltres ara, es veu encara la creu, perquè això havia estat la plaça dels caiguts, i es veu també un canvi important de l'altra banda de la plaça. A banda de la plaça Catalunya, també s'han instal·lat plafons a la plaça de l'Àngel, de la Font del Lleó i properament al Parc de l'Estació. La mostra es pot visitar fins al 10 de gener, tot i que potser s'allarga en el temps. No ens hem marcat un temps de límit, perquè actualment amb tot el tema de la pandèmia tampoc ho sabem. De moment els hem deixat perquè aquestes festes tothom en pugui gaudir, passejar per Caldes i tenir una imatge nova de com era la vila abans. Com era la vila i com eren els seus vilatans. I és que a banda del paisatge, les instantànies han congelat en el temps alguns dels antics habitants, fet que ha permès descobrir algunes persones els seus avantpassats.